Molt bon dia a tothom. Secretària General del Departament de Governació, Administracions Públiques i Habitatge, president de LocalRed, director del CCCB, senyores i senyors, avui estem de nou reunits en aquest Congrés de Govern Digital molt orientat a l'administració pública, a les administracions locals. I, de fet, estem en un espai que ens permet la innovació, ens permet pensar en el futur. Tant és així que era aquesta mateixa setmana passada que aquí teníem precisament una trobada en relació a la visió de futur, a què ens depara aquest futur tecnològic, aquest futur ple d'innovació, però aquest futur que ha de garantir les oportunitats a les persones. Tenim avui una eclosió digital que ha transformat de manera radical i irreversible els hàbits laborals, fins i tot també, m'atreviria a dir, els hàbits socials, les relacions socials i fins i tot també els hàbits domèstics. I vivim permanentment connectats. Per això, des de la Diputació de Barcelona, els donem la benvinguda a aquest espai i també hem adreçat aquest lema anomenat Connectem a tot el territori de la nostra demarcació. Perquè el nostre objectiu és connectar el territori i les persones, connectar les empreses i els paisatges, connectar els serveis i connectar els equipaments. I connectar per governar digitalment, perquè la tecnologia obre la porta a un retorn social positiu en la prestació dels serveis públics de proximitat. Però per garantir aquests serveis públics de proximitat hem d'aprendre, ens hem de formar, hem de possibilitar que no només les grans ciutats tinguin aquest accés a la tecnologia, sinó que també la tinguin totes les poblacions d'arreu del territori. I a la vegada també hem de capacitar a la ciutadania a entendre que el treball de futur, la seva relació de futur amb l'administració, també passarà, de ben segur, per la tecnologia. I no ens podem permetre, doncs, aquest gap digital d'alguna part de la societat o d'alguna generació o d'alguna part de la població. Així doncs, des de la Diputació de Barcelona pensem que aquest congrés és absolutament pertinent. Avui, quan ja som algunes de les administracions que tenim els sistemes de gestió de l'expedient electrònic en funcionament, suposo que els passa a molts de vostès, abans els que havíem de firmar i signar moltes coses ens entraven uns carretons plens de portafirmes, avui dia aquests carretons van disminuint i estem al nostre ordinador i des del nostre ordinador podem anar revisant els expedients, podem veure també la traçabilitat d'aquest expedient i totes les persones que hi han intervingut i podem acabar donant la signatura. Volem que aquest sistema es pugui implantar arreu de tot el nostre territori com una mesura d'eficiència i eficàcia. Però aquesta mesura ha d'anar acompanyada. Per què? Perquè la demarcació de Barcelona compta amb 311 municipis, dels quals el 80% tenen menys de 5.000 habitants. I aquests municipis petits, aquests municipis necessiten el nostre acompanyament. Tenen de ben segur dificultats, llevat que l'alcalde, alcaldessa, sigui informàtic o apassionat de la tecnologia, ens passa en alguns territoris d'Osona, ja tenim municipis molt petits que tenen desenvolupat ja tot un sistema d'expedient electrònic, però no és generalment el que passa. Per això els hem d'acompanyar i els hem d'acompanyar també no només en aquesta gestió més quotidiana, sinó en aquesta visió del territori, de manera que aquest territori el tinguem connectat. Com la Diputació veu aquest territori connectat? Doncs
el veu connectat a través de les carreteres de la Diputació, on estem desplegant fibra òptica per equilibrar la digitalització d'un territori en què més d'una densa regió, a banda de la densa regió metropolitana, hi ha un centenar de municipis de menys de 1.000 habitants. També hem generalitzat el servei de teleassistències per a la gent gran, amb més de 80.000 aparells distribuïts amb l'objectiu d'arribar a 100.000 aparells arreu del territori. També connectant i millorant els polígons industrials. Hem de pensar que si nosaltres volem fixar l'activitat econòmica al territori, si volem fixar la població al territori, necessitem que aquesta població tingui oportunitats de treball, que les empreses tinguin oportunitats de connectivitat. Per això el pla de polígons que hem endegat, un pla de polígons dotat amb 15 milions d'euros en primera instància, 15 milions d'euros en segona instància, on tots els municipis poden presentar aquelles millores de connectivitat també d'aquests espais de progrés econòmic dels territoris. Aquesta digitalització també passa per ajudar els arxius municipals. Pensin que la gestió dels arxius municipals també és fonamental per tenir tot l'històric i, per tant, aquests arxius també necessiten d'aquest acompanyament de digitalització. O també, per exemple, el sistema telemàtic de tributs locals. 306 municipis tenen delegada la gestió en l'organisme autònom de gestió tributària i, per tant, la tramitació, la contractació electrònica també en aquest cas és fonamental. Així doncs, estem abocats a aquesta revolució, aquesta imminent de posada en marxa d'aquests sistemes de gestió digital d'expedients destinats a municipis de menys de 5.000 habitants, i és imprescindible, i per tant avui jo crec que els podran oferir molta expertesa i molta reflexió entorn a aquesta era digital que ens arriba i entorn a la qual no podem girar l'esquena sinó a l'inrevés. Hem d'estar preparats, hem de ser proactius, propositius i disposats a seguir donant servei al ciutadà des d'aquest nou repte, que és el repte de la digitalització i la tecnologia. Celebro que hi hagi molts representants dels governs locals avui aquí. Aquesta sessió, aquest congrés segur que serà de molt aprenentatge i els desitjo que tinguin una molt bona jornada. Moltes gràcies. Bé, bon dia. En primer lloc, jo avui no hauria de ser aquí, li pertocaria ser en aquest faristol a la consellera Meritxell Borràs, malauradament no hi pot ser-hi, l'he de substituir jo perquè, com ja saben, va ser cessada pel 155. Dit això, com molts de vostès sabran, el Consorci Administració Oberta de Catalunya, a l'AOC, és un model d'èxit de col·laboració entre les administracions de diferents tipus i nivells que en aquests moments contribueix de manera molt significativa a la transformació digital de les administracions públiques. Perquè quan parlem de transformació digital de les administracions seria absurd que cada una d'elles es plantegés aquest repte sense tenir en compte a totes les altres. Tenir un pal de paller com és el Consorci AOC, un pal de paller que ha vingut funcionant des de la seva creació ja fa, jo crec, uns 16 anys, és un valor que sovint aprecien més aquells que no disposen d'aquest instrument, especialment les altres administracions europees, que no pas els que donem per descomptat que algú vetlla per allò que tenim i fem en comú en l'àmbit tecnològic i procedimental. Aquesta col·laboració té un fòrum periòdic que s'ha consolidat al llarg dels darrers anys com a punt de trobada, intercanvi, avaluació i prospecció. Aquest fòrum periòdic és aquest Congrés de Govern Digital amb què l'AOC i els seus dos socis constituents, la Generalitat i la Local Red, criden als directius, comandaments, tècnics de les diferents administracions a compartir, a col·laborar i ajudar a liderar aquest canvi de la transformació digital tan necessari en la nostra societat. El Congrés de Govern Digital, aquest congrés, és el fòrum de referència d'aquesta transformació digital del sector públic a Catalunya i és el més gran que s'organitza en aquest àmbit.
Al llarg d'aquests 2 dies, entre ahir i avui, es presentaran les millors experiències que promouen governs més àgils, més oberts i col·laboratius en els àmbits tant de la innovació pública com de la transformació digital, com del govern obert, la contractació electrònica, la protecció de dades, la ciberseguretat i l'avaluació de les polítiques públiques. Aquest any hem volgut dedicar aquest congrés específicament al món local, que és tan variat amb grandària i desplegament al territori com, sovint, també és així, mancat dels mitjans que tenen a l'abast altres grans organitzacions. No hem fet aquest congrés digital en l'àmbit local per limitar l'abast de la col·laboració amb altres administracions. No l'hem volgut reduir només a l'àmbit local, sinó que més aviat perquè, degut a l'èxit del congrés, el que ens plantegem són reptes més ambiciosos, com ara convertir aquest mateix esdeveniment en un congrés d'àmbit internacional. Volem diversificar i a la vegada oferir-lo a més participants, perquè les organitzacions del sector públic, independentment del lloc i de la seva grandària, estan cridades, i vosaltres ho sabeu molt bé des de l'administració més propera al ciutadà, estan cridades a tenir un paper clau en la digitalització de la societat. I així convoquem aquest congrés d'àmbit local amb la intenció de projectar-lo en un futur el més immediat possible cap a àmbits més internacionals. Aquest any, però, especialment, hem volgut crear un espai de trobada i d'intercanvi i coneixement d'iniciatives d'àmbit local. Sabem que n'hi ha moltes, molt fructíferes i, per tant, cal que també es coneguin. Aquestes experiències estan centrades a assolir una governança oberta i eficient que doni resposta a les necessitats de la ciutadania i les empreses. Però també hem volgut posar en valor el lideratge i el treball vostre, el lideratge i el treball que feu des de les administracions locals per assolir una veritable societat oberta i innovadora. Finalment, amb l'organització d'aquest congrés, hem volgut i volem compartir experiències de col·laboració interadministrativa que fomentin els principis de transparència, participació i rendiment de comptes. En aquest congrés hi ha més de 1.000 persones inscrites, és un gran congrés, en representació de més de 500 administracions locals, hi ha 77 ponències i 33 empreses patrocinadores. Ahir es va iniciar el congrés fent tallers pràctics en diferents àmbits d'innovació pública digital i el lliurament dels reconeixements d'administració electrònica, uns guardons que premien la tasca dels ajuntaments i consells comarcals capdavanters a Catalunya en la transformació digital. Moltes felicitats a tots els guardonats. S'ha habilitat també un espai lúdic anomenat Prohibit no tocar, on els alcaldes, directius públics, congressistes podran interactuar directament amb una mostra de les tecnologies disruptives que plantegen oportunitats de nous serveis. Us emplaço a visitar-lo, que allà podreu conèixer exemples com són drons, realitat virtual augmentada, reconeixement d'imatge, etc. i jo crec que val molt la pena. Cal també fer menció al cost d'aquest congrés. Els ingressos dels patrocinadors cobreixen el 100% de les despeses i l'espai ha estat cedit gentilment per la Diputació de Barcelona i el Centre de Cultura Contemporània de Barcelona. Moltíssimes gràcies també als patrocinadors i a la Diputació, que sense ells no hagués estat possible l'organització d'aquest congrés. Com a presidenta de la Comissió Executiva de l'AOC, és una satisfacció inaugurar aquest Congrés de Govern Digital Local, que sens dubte serà de gran utilitat pels que creiem des de tots els àmbits que la digitalització és una gran oportunitat per fer unes administracions, com deia abans, àgils, obertes i col·laboratives. Que feu entre tots i totes molt bona feina. Moltes gràcies. Bé, bon dia a tothom. Excel·lentíssima presidenta de la Diputació de Barcelona, senyora secretària general del Departament de Governació de la Generalitat de Catalunya, moltes gràcies a tothom avui per ser aquí. Desitgem que aquest congrés de govern digital sigui un èxit. Els ingredients hi són un lloc magnífic per la trobada, un programa completíssim i la il·lusió dels organitzadors i de tots els participants.
Aquest és un congrés que s'adreça a tothom que treballa per l'administració pública local i els objectius d'aquesta trobada són molt ambiciosos i alhora inspiradors. Crear un espai d'intercanvi de coneixement amb experiències i debat sobre la transformació digital a nivell local, posar en valor el paper de la nova administració amb una nova governança oberta i connectada amb les necessitats de la societat actual, posar en comú les experiències en marxa i les oportunitats de col·laboració, establir canals permanents de comunicació i de transferència d'experiències i tecnologies i, finalment, divulgar els continguts de les diferents sessions i que quan sortim d'aquest congrés en puguem fer difusió allà on puguem. Una de les grans virtuts d'aquest congrés és atraure molt talent entre els ponents i entre els participants i amb l'element comú del paper dels ens locals per construir una societat oberta, eficient i innovadora. I des de LocalRed, l'entitat que tinc l'honor de presidir, podem dir-ho amb coneixement de causa, perquè és la nostra raó de ser, el nostre objectiu estratègic al qual responem dia a dia entre els més de 800 ajuntaments consorciats. El programa d'aquest congrés té uns eixos de reflexió molt clars: transformació digital i tramitació electrònica, dades obertes, transparència i participació ciutadana, innovació i tecnologies disruptives. En total, són més de 60 sessions en les que es parlarà, es debatrà i es reflexionarà sobre com la tecnologia pot ajudar a millorar els serveis públics municipals i, sobretot, la relació amb la seva ciutadania. I precisament vull aturar-me en aquest punt, en la ciutadania, que és la nostra raó de ser. Molt sovint la tecnologia té un efecte seductor, atractiu, que ens pot fer arribar a desenfocar l'objectiu últim de la gestió municipal, que són les persones. Hem de procurar posar sempre les persones en el centre del debat i en el centre de la reflexió. I un cop centrem la mirada en les persones, cal veure com la tecnologia ens pot ajudar a oferir millors serveis i més oportunitats per a tothom. La tecnologia és una eina excepcional, fantàstica, però és realment bona quan ofereix beneficis tangibles i evidents que repercuteixen sobre els nostres veïns i les nostres veïnes. En definitiva, quan repercuteix sobre el conjunt de la ciutadania. I vull animar-vos també a ser atrevits, a preguntar, a imaginar, a experimentar. Massa sovint, les administracions locals no es veuen en cor de fer apostes tecnològiques per aquell efecte de prudència. Doncs bé, aquest congrés de govern digital ha de ser la vacuna contra aquest vertigen. Cal ser atrevits i cal posar en marxa experiències que en molts llocs han funcionat. Aquí podreu conèixer gent que, malgrat les dificultats, fa passes endavant recolzant-se en la tecnologia per obrir uns camins que segur que molts altres transitaran d'aquí ben poc. Aprofiteu, doncs, aquesta oportunitat per eixamplar els vostres punts de vista, per omplir-vos de coneixement i per fer contactes profitosos i endur-vos experiències positives i, sobretot, inspiradores. Moltes gràcies.